Com veu vostè el futur dels jugadors a Catalunya? Ara vivim una època una mica difícil, pels joves i pels que no són joves. Per tant, vosaltres haureu de fer l'esforç. Caldrà que feu més esforç vosaltres que no vau fer els joves de fa 20 anys. A vegades em diu, vull anar amb tren a Barcelona, i al moment que tornem a l'estació arriba el tren. I altres vegades arribes a l'estació i un minut que s'ha anat el tren. Però què és important el cas vostre? Estigueu esforçant-vos. El tren costa mica més d'agafar que no costava fa 20 anys endarrere, però a l'estació heu trobat gent que us fa companyia. Aquesta gent és bona gent. A part de ser bona gent és competent, en sap, i s'orienta. Com entens? Com un metge, com vostè, es va passar a la política? Jo em vaig equivocar. A vegades els joves ens equivoquem. Vaja, jo ja no soc de joves. Vaig estudiar medicina i em va fer il·lusió. Però després, quan mentre estudiava medicina, em vaig adonar que jo, no sé per què, però no hauria sigut el bon metge. Jo vaig fer altres coses, vaig treballar en el camp de les empreses i que ja m'adonava que jo no era ben bé el que jo podia fer bé. Jo podia tenir la tentació, i en un cert sentit una mica la vaig tenir, de pensar que jo seria una persona fracassada. El que passa és que no em vaig rendir, que vaig tenir al costat molta gent que em va acompanyar. Vosaltres teniu un aquest, no? Jo ja he fet moltes altres coses, no? He estat president de Catalunya. O sigui, a la vida, tot un moment o l'altre, passem un moment de confusió. De no tenir confiança en vosaltres. Jo vaig tenir un moment de crisi i de desànim. Tinguis la sort de tenir al costat gent que t'ajuda. Home, jo tenia una família amb la que va. Una altra pregunta, va. Vinga, l'última. Bueno, lo que sí, o sea... Aquesta, la Guinea. Bueno, tu ara ja ets catalana, ja fa 3 anys que vius aquí. Bueno, parlo una miqueta ahí. Y parlas catalán. Buscando un poco de información sobre ti y eso, he visto una frase que me llamó la atención y dice, quien puede y sepa perdonar, ha de hacerlo y mirar al futuro. Això ho has llegit fa 15 dies. ¿No? Esto lo has leído hace muy poco. Sí. Esto fue porque hace poco hubo un acto aquí en Barcelona para recuerdo de las 20 o 22, no sé cuántas personas que murieron en el atentado de Hipercor. Yo tenía un amigo mío que vivía en la ciudad meridiana, que es un barrio que hay cerca de Hipercor, y que allí era casado, tenía mujer y una niña. La mujer y la niña, viernes por la tarde, pues fueron al mercado, ¿no? Fueron a Hipercor y murieron las dos, ¿no? Y este hombre dijo, yo nunca perdonaré. A lo mejor este hombre no va a tener capacidad, porque el dolor ha sido muy fuerte. Sería bueno que pudiese perdonar. El que sepa y pueda, perdonar, que perdone. No decía nada más. Se sobreentiende que también hay que comprender que alguien no sea capaz de perdonar. Pero todos los que puedan y sepan, pues que va. ¿Me explico? Claro. Què més hi ha? Què fa un polític després de ser president? Doncs... Home, podria no fer res. Un polític, quan deixa de ser president, la primera cosa que ha de procurar és no fer nosa. Els que han vingut darrere teu, entens? És a dir, tu has plegat, doncs has plegat. El que no pots fer és has plegat, però vulguis ficar la cullerada, perquè jo no tinc poder, jo abans tenia poder per fer això, poseu diners allà, podia dir-ho, ara no. Ara no, però m'interessa i per tant ho segueixo. Jo us vull veure vosaltres. Volem dir una cosa, en el poc que he estat aquí amb vosaltres, per el que veig que feu i per les preguntes que heu fet, vosaltres teniu una cosa important. Vosaltres teniu creativitat. Això funciona. Aquell guapo d'allà. Es un cuento, pero la foto que hicieron estaba mal hecho. Això està mal fet? Aquesta diu, això està mal fet, ara ho hem de corregir. Això és creativitat.
I això és poder anar pel món i tenir idees i fer coses. I tu deixa'm veure què feies. No, sí, te rectificava aquesta cosa. Molt bé, doncs no us volia dir això, vull dir... M'ha agradat. Adéu-siau. Gràcies. I tu? Organicen una instal·lació Una instal·lació de què? de cables. De cables. Sí. Tu quants anys tens? 19 anys, eh? Sí. 19. I tu has treballat alguna vegada o encara no? Tots els que estan aquí, a part de formar-se, tenen contracte, sí. contracte. Amb l'empresa d'inserció tenen contracte d'inserció. Bueno, això és important. No em voleu preguntar res, suposo. Sí. ¿Alguien me quiere preguntar algo? ¿Cómo entendéis el catalán? Tú parlas y todo. Ah, tú eres de Marruecos. ¿Y de dónde de Marruecos? Del sur. Del sur. ¿Qué ciudad hay cerca de ahí donde estudias? Cerca de Marrakech. ¿Y cuándo te fa que ets aquí? 4 años. 4 anys.